No, no, nosaltres no tenim cap intenció de desallotjar, en tant i en quant, a més, avui per avui, és que tampoc tindríem mandat legal per fer-ho, no? No tenim ni tan sols mandat jurídic per desallotjar. Entonces nosotros lo que estamos haciendo es en este momento garantizando que pueda haber una movilidad por parte de los operarios que están procediendo a la limpieza de la plaza Catalunya. Per tant, l'objectiu era no desallotjar la plaça Catalunya, i aquestes no van ser les meves instruccions ni han estat mai el propòsit de la policia. Compte el 3 de compte l'1. Endavant per comptar el 3. No cal entrar en discussions, No cal entrar en discussions. A I-20 comencem el desallotjament. Confirmi'm si creu oportú que entrin mitjans de comunicació. Bé, no hi ha cap inconvenient. Jo esperaré una miqueta perquè ara la cosa està... Quan comencem a recollir coses, la cosa es posarà una mica més tensa. Si li sembla, esperem una mica més. Que els serveis de neteja poguessin actuar de la forma més ràpida. Veiem aquí que estan recollint dels parterres papers i bosses. La prioritat és els tendalls, les tendes i tota la logística important. Per informar que en aquest moment hi ha un grup de gent que seu al terra, tot just a la banda nord de la plaça Catalunya, banda nord de la plaça Catalunya. ¡Vamos a la carrera! ¡Que no seguin, dragons! ¡Que no seguin! ¡Carrera, dragons! ¡La carrera, dragons! O generen pànic o no els traurem d'aquí. Comencin a fer servir. Sí, això amb una unitat és impossible a fer. Necessitarem més recolzament. Doncs miri, no hi ha. Envia un parell d'equips aquí. Hi ha 10 persones al terra només. Podem guanyar la posició si venen ràpid. Sol·licito autorització per fer servir els llançadors. Si no, no farem res. Dragó 0, autoritzat. Utilitzi els llançadors, canvi. Informo, Guàrdia Urbana ha abandonat el cordó de l'interior de la plaça Costa Llobregat. Ha rebut. La gent és que Guàrdia Urbana ha desmuntat el cordó i ha marxat, canvi. Afirmatiu, assumeix ara juntar amb la gent que està fora. Vale, vostè defensi la seva posició i a la seva gent, canvi. I la Hard Rock tenim molts problemes, es estan colant per tot arreu, no tenim gent ni força per aguantar això. Ja veig, jo tinc visió de tota la plaça, ja veig que s'estan colant per tot arreu, però no hi ha instruccions, llavors tothom quiet. És necessari per mantenir les posicions que carreguin, dispersin els grups que intenten trencar la línia policial. És inviable, no tenim força perquè la gent de dins està suelta i està esperonant la massa fora i els saltos són continuos, canvi. La pregunta és, podem fer una càrrega policial al centre per netejar ràpidament la zona aquesta o és inviable? No hi ha força suficient, podem intentar-ho, però estan sentats al terra i enganxats als pals. Està havent molta invasió exterior cap a dintre, està entrant molta gent. Oye, niño, ¿o aquí hacen algo, niño? Algo nos comen, ¿eh? Esta pena que he pegado, ¿eh? Esta patada que he pegado. Dragó 0, no pot dispersar aquest grup que tenim davant del Banesto accedint des de la zona de Passeig de Gràcia? Disparant pilotes, estem disparant de tots, estan fent, no podem fer res més, no podem disparar munició real. No, evidentment que no, sabem que estan fent el que poden, però tenim l'obligació també de demanar-los-hi.
Aviam, per tots els indicatius que tinc present, que s'ha perdut un portàtil amb la RPMB3, deu estar en possessió d'aquesta gent, dels que estan creant els aldarulls, que sàpiguen que ens poden estar escoltant. ¡Jamás será vencido el pueblo unido! ¡Jamás será vencido el pueblo unido! ¡Jamás será vencido el pueblo unido!